Després d'una tranquil·la nit a l'entrada de la Reserva Natural d'Arnevald, sortim a explorar. Hola, sommeliers. Acabem d'entrar a la Reserva Natural. Ara us ho ensenyem, tot i que tenim una miqueta de sol de cara, i veureu quina xulada. Aquest poni està al nostre camí. Nosaltres estem a casa seva. Sí, a veure que no hagin de sortir corrents. Tinc el punyal a la mà per si de cas. Què? T'ha agradat? Mastega bé que no t'ennueguis. I costa mastegar. Ui, ja venen tots els altres. Clar, ho diràs. I n'hi ha petits, aquell és jovenet. Poltres. Però poltres de ponis. Oh, que bonic. Jo no tinc res, a mi no em busqueu. Doncs jo, ui, ens van seguint, que no tinc res. Ja veieu, que lloc més xulo. Mira que bocata. No se't veu la cara amb el bocat aquest. Hola, sommeliers. Hola, Estem en bon dia. Estem en un parc nacional amb un nom molt raro, ja us deixo apuntat. I anem a veure ja per fer rutes en bicicleta, a peu, hi ha bosc, cosa molt rara per aquí a Holanda. El dia, evidentment, està nuvolat i segur que plourà, però estem a Holanda, és el que hi ha. Anem al centre de visitants a veure quines rutes podem fer. Fins ara! Doncs estem en una fageda impressionant. Hi ha faigs, hi ha roure i més plantes que no conec. I potser trobem algun bolet. Això estaria bé. Sí. Me cago en la em tiré tot el rato mirant així. Me la fotré. Fins ara. Mireu quins bolets. Fan 2 pams. I ens havia de les mans grans. Ara que he canviat el bosc, sembla alzina i pineda cap allà baix. El seu caminet asfaltat per anar amb bici. Una xulada. El Parc Nacional de Rensfriese és una de les majors reserves naturals dels Països Baixos. L'any 2000, més de 6.000 hectàrees de boscos, brusquers, sorres movedisses i pastures de la vall dels rierols van ser designades per convertir-se en parc nacional.
Aquí s'ha acabat el bosc, de moment, i tenim aquests turonets tan macos. I una taula de pícnic i petxines al terra. Fem una petita aturada per beure aigua i mireu que xulo. La vida és per viatjar-la. Bé, la ruta que estem fent és xulíssima. Hi ha camí per anar caminant, per anar en bici Mira què és. i per anar a cavall. I aquí darrere, veieu? Allò és per lligar els cavalls, si voleu parar al pícnic. Continuem. Dins del parc trobem moltes possibilitats de rutes en bicicleta. Els indicadors ens ajuden a situar-nos i a planificar la distància que volem recórrer. Un dia que es mataré. Et passo. Mira la càmera. Ei! Xulíssim! A la nostra ruta passem pel costat d'un càmping dels anys 20 del segle passat. Vida salvatge. Repte aconseguit. Jo crec que hem fet... Sants i estalvis. Exacte, no ens ha plogut. No ens ha plogut. Jo crec que hem fet uns 15 quilòmetres més o menys, que per nosaltres és molt, molt. Però bueno, però és Faríem molt... 15 més. No, que el meu cul ja no aguanta més. Molt xulo. Hi ha infinitat de rutes i és una passada de bonic. Vinga, continuem. Fins ara. I ens anem cap a un dels pobles més bonics de tot el país. Hola, semetruites. Estem a Giethoorn, o com es pronunciï, un poble super turístic. De fet, ens van recomanar no venir, venir més aviat tardet. L'únic problema és que si vens tard no pots llogar cap barca perquè a les 6 tanquen. O sigui, el dia és llarg, però ells tanquen aviat. I aquí davant tenim un museu, que segur que també està tancat. Doncs aquests són els canals, amb les cases típiques, amb el sostre de palla. Molt bonic, molt bonic. Giethoorn és un poble idíl·lic a Overijssel, on es van construir nombroses granges amb teulada de palles a petites illes, unides per més de 170 ponts.
Antigament era un assentament d'excavadors de torba. L'extracció de torba en aquesta zona va donar lloc a llacs i tois, i la gent va construir les cases a les illes que es van formar. Com a conseqüència, l'única manera d'anar d'una illa a una altra era travessar els ponts o amb una embarcació típica de Giethoorn, el punter, un vaixell impulsat mitjançant una perxa. Mira, truites, doncs això és Giethoorn o com es digui. Gent caminant, gent en bici, gent en barca, molta gent. I no és hora punta, perquè són les 6 passades de la tarda. O sigui que continuarem ruta. Fins ara! Per Holanda, si aneu per Holanda, no cal que saludeu a les autos holandeses, perquè ni una ens ha tornat la salutació. Quan ens han tornat eren o belgues o alemanys i ja està. Holandesos, ni un. I espanyols no n'hem vist, uns catalans. Sí, però estàvem en una àrea. Vinga, anem a Urk. Allà dormirem en una àrea privada, si hi ha lloc. Fins ara! Hola, semetruites. Estem a Urk, en una àrea que hi ha en el port, a la marina, que és una virgueria. Bé, l'àrea no té res especial, però té uns sanitaris, que si puc demà que no hi hagi ningú els gravaré. Estan oberts tot el dia, són gratuïts la dutxa i el lavabo. Té una rentadora i una secadora, que això sí que és de pagament. Té espai per rentar plats, per buidar el químic. Xulíssim. Si puc, us ho ensenyo demà. I ara ens anem a fer el sopar. Mireu on estem. Demà us ho ensenyem tot. I al proper vídeo provem el fish and chips a Urk. I recorda, somia, viatja i somia. Fins aviat, somiatruites!